és tan clara aquesta majoria social que diu que no anem bé, que fins i tot des del govern que tenim en aquest moment, i també podria dir d'Espanya, però de Catalunya em centraré a Catalunya, fins i tot des del govern diuen que és clar que sí, que no anem bé, que ja ho saben, no és que ens diguin no, si és estupendo això, els desnonaments, és precisament el que en voldríem fer més si poguéssim, no? I aquesta precarietat laboral, és que així, això és el que volem fer i el que ens agrada, no, el discurs no és aquest, el discurs és dir, és un desastre això, o us penseu, no cal que ens ho digueu, ja ho sabem, però sabeu què? No hi ha alternativa. Això és el que ens estan dient, o sigui que ens donen la raó, entre cometes, però no hi ha alternativa. I a Catalunya, i això és molt important, aquest no hi ha alternativa, és que clar, a Madrid, sabeu què passa? No, a Madrid es queden tots els diners, i com que es queden tots els diners, aquest és el nostre problema. No dic que no sigui un problema el dèficit fiscal català, però s'ha de saber una cosa, que és que el dèficit social a Catalunya és més gran que el dèficit fiscal. I això què vol dir? Això vol dir que és veritat que hi ha un decalatge que no hi hauria de ser, que potser en alguns contextos està exagerat, però ara és igual si està exagerat o no, jo crec que és veritat, que hi ha una relació respecte a l'estat central que no és la que correspondria i que això va en detriment dels drets i del benestar i de les possibilitats de tota la població de Catalunya. Per tant, això em sembla que és obvi. Però això no pot ser utilitzat, i crec que està sent utilitzat, per emmascarar el dèficit social. I el dèficit social és que hi ha coses que a Catalunya estem fent que són pitjors que les que fan a la resta de l'Estat. Hi ha retallades que aquí estem fent que són pitjors de les de la resta de l'Estat. En sanitat, això està clar, m'han passat mentre estaven parlant les companyes un manifest, però jo em penso que no deu ser perquè el llegeixi, però no sé si el reparteixen per aquí o deveu tenir una pàgina web, és dels companys de l'Assemblea de Treballadores i Treballadors de Sant Pau, dient les retallades d'aquest hospital, tancament de 84 llits, això és de l'Hospital de Sant Pau, d'aquí de Barcelona. La retallada en farmàcia hospitalària, la retallada en pròtesis i catèters, tancament de les consultes externes, 11 dies laborables a l'any, reducció de l'activitat a radioteràpia, radiologia, medicina nuclear i hemodinàmica, tancament de quiròfans a la tarda i d'intervencions programades, reducció de 713 intervencions anuals i a molts companys i companyes no se'ls ha renovat el contracte eventual que tenien. Evidentment tothom coneix això del copagament, mal anomenat copagament, que hauríem de dir repagament, perquè això ja ho tenim pagat i pagadíssim, per tant un altre motiu d'estafa, però és que aquest repagament, copagament, a Catalunya ha estat introduït abans que en altres comunitats. Hi ha un dèficit social a Catalunya que supera el dèficit fiscal i no podem deixar que se'ns emmascari el dèficit social amb un dèficit fiscal. Avui sentia una intervenció que ha tingut aquest economista, el Sala Martín, ahir em penso que va ser, o aquesta setmana, en el canal català, que es diu, no? Llavors el periodista li feia una sèrie de preguntes, ell anava argumentant a favor d'aquesta necessitat que aquest dèficit fiscal quedi, bé, amb la independència de Catalunya quedi resolt, i hi ha un moment en què el periodista li obre un diari que posa prou desnonaments, stop desnonaments, i brum, li desplega el periòdic, em penso que és, no? Li desplega davant i diu, bé, però en aquesta Catalunya independent això passarà o no passarà? I el Sala Martín diu, clar que passarà. Ho diu així, o sigui, ho podeu anar a mirar, està d'abans d'ahir o així, clarament que sí que passarà. Bueno, doncs, jo de vegades he dit aquesta frase, no vull una Catalunya independent finançada per la Caixa.